Avui fem una recepta super senzilla de fer i super bona, que són uns fideus d'arròs amb una espècie de crema de gamba amb llet feta amb llet de coco. Només necessitarem aquestes tres coses i hi posarem una mica de carbassó saltejat, però perquè el tinc per la nevera i li vull donar sortida i crec que hi quedarà bé, i unes fulles de llima kefir per donar-li bon sabor. Comencem la recepta posant a bullir els fideus i de moment saltejant els caps de les gambes. I ara a la paella on hem saltejat els caps de les gambes i les gambes fem reduir la llet de coco amb el suc del cap de les gambes. Paral·lelament també saltegem el carbassó fins que estigui més o menys així i pelem les gambes. Ara agafem tots els fideus ja cuits, els barregem amb la llet de coco infusionada amb gambes i mentrestant s'acabarà d'escalfar i posarem les gambes al final. Veieu, ara això ja ha quedat ben impregnat de la salsa. Ara estem saltejant una miqueta les gambes que ens han quedat un pèl cruetes i ho emplatarem. I aquí tenim aquests fideus amb crema de gambes feta amb llet de coco i les gambes amb una miqueta de carbassó.